hem organitzat aquesta primera edició del Craft to Be, una jornada de treball entre empreses artesanes, sector artesà i empreses innovadores que tenen la voluntat d'incorporar l'artesania com un valor afegit, amb l'objectiu, sobretot, de fomentar aquest treball conjunt, de fomentar aquest networking. A Craft to Be volem posar en relleu tot el potencial que té l'artesanat per tal d'interactuar amb empreses que, per definició, compren els valors inherents a l'artesania, no? Com la sostenibilitat, com la proximitat, com l'especificitat de les peces, tots aquests valors que afegeixen valor al producte final, a la usabilitat d'aquest producte, i li atorguen aquest punt diferencial, aquest punt competitiu que és propi de l'artesania. M'ha paregut molt interessant el poder participar amb gent d'un alt nivell, tant del món de l'empresa com de l'artesania, i poder intercanviar els nostres punts de vista. Creiem que Craft to Be i aquest tipus de ponències, meses rodones o esdeveniments són molt importants. Hem de fer aquest tipus de col·laboracions, de sinergies. Els nostres consumidors els aporten molt de valor afegit. Jornades potencien un cor del nostre negoci, també crec que pel país importantíssim, que és l'artesania i com lligar les empreses amb aquests sectors artesans que són font de creativitat inesgotable.